El govern català endureix les sancions als arrendadors que no respectin el topall de preu als 271 municipis que estan declarats com a zona de mercat tens. El Consell Executiu ha aprovat aquest dimarts el nou règim sancionador per l'incompliment de la llei d'habitatge. Era un compromís del PSC amb els comuns per la investidura de Salvador Illa. El govern reconeix que la limitació de preus del lloguer no està bé tenint els resultats desitjats i per això ara es vincularan sancions greus i molt greus perquè el mercat d'habitatge residencial pugui tenir preus més assequibles. L'habitatge és un dret fonamental i és evident que els catalans i catalanes mereixen poder viure al nostre país a un preu raonable i, per tant, vull dir també que el govern demana col·laboració a totes les parts i operar en un marc d'entesa que al nostre entendre ha de tenir mecanismes d'equilibri com els que recull aquest decret. El nou règim sancionador preveu multes d'entre 90.000 i 900.000 euros per les infraccions molt greus. Principalment serà així quan el preu del lloguer superin més d'un 30% al topall establert al municipi. També es perseguirà els casos en què no es faci constar la finalitat del contracte o que s'intenti aplicar un lloguer de temporada en un habitatge de primera residència amb l'objectiu d'esquivar el límit de preus. A més, es sancionarà el fet de carregar al llogater les despeses del lloguer. Amb les sancions més elevades s'intentarà que els topalls al preu tinguin una repercussió positiva i posin fre a l'encariment del lloguer. Des del Sindicat de l'Habitatge denunciaven que fins ara els propietaris els sortia millor pagar les multes que no pas abaixar els preus. En molts casos que ens hem trobat des del Sindicat d'Habitatge han sigut aquests propietaris que preferien assumir el cost de la multa que seguint mantenint el lloguer social, en el qual per ells suposaria una pèrdua de beneficis econòmics. Des del govern català també s'ha recalcat que el règim sancionador seguirà els principis de proporcionalitat. No serà el mateix un gran tenidor que un petit propietari i també la reincidència.